Les màquines i els robots han visitat Terrassa. Ho han fet en el marc d'una nova edició del Festival Terrassa Noves Tendències. Les últimes tendències escèniques es podran veure a diferents espais de la ciutat fins al proper dilluns. Això sí, amb algun canvi degut a la pluja de les últimes hores. L'onzena edició del certamen ha arrencat aquest dijous amb l'espectacle Robot, una obra de Blanca Lí que s'ha pogut veure al teatre principal. Bona nit. Amb aquesta imatge hem volgut començar l'informatiu d'avui. Un divendres on finalment la pluja ha descarregat i amb força a la nostra ciutat. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La renúncia de Montserrat Capdevila a la seva cada regidora a l'Ajuntament de Sabadell ha provocat una reordenació del cartipàs municipal. De les quatre àrees existents fins ara es passa a tres. La campanya de tardor del Banc de Sang sortejarà entre els donants un sopar per a dues persones a triar entre 70 restaurants de tot Espanya. La iniciativa està promoguda conjuntament amb el RAC. El Terrassa Noves Tendències arrenca amb els espectacles Robot, al teatre principal, i Carícies de Ferro a la plaça Vella. El festival s'ha consolidat com un dels aparadors més importants de les arts escèniques del país. L'orbital 40 continua creixent. Avui, 10 noves empreses s'han decidit instal·lar-se al Parc Científic i Tecnològic a Terrassa. Són companyies de diferents sectors que busquen el suport que els proporciona aquesta nova ubicació. El Parc Orbital 40 rep un nou impuls. Aquest divendres s'ha signat el conveni de vinculació de 10 noves empreses al Parc Científic i Tecnològic, que ja compta amb una cinquantena de membres. Són empreses de diversos àmbits i sectors que busquen a l'Orbital 40 un marc on rebre el suport i la col·laboració i on teixir complicitats entre elles. Nosaltres, sobretot, que sigui sí, eh, sinergia, eh, poder establir sinergia entre empreses i, sobretot, compartir coneixements, compartir eh, contactes i demés, evidentment, sempre estem oberts. És una cosa que, en aquests temps que corren ara mateix, evidentment, eh, t'has d'intentar recolzar entre tots, fer pinya entre tots, sobretot, per intentar doncs, bueno, eh, poder tirar endavant ja que tanta, tanta mala maroca i com hi ha tanta situació econòmica tan dolenta, ja n'hi ha prou. Comencem a unir forces i a tirar endavant. Que puguem discutir quines són les nostres necessitats o quines són les nostres inquietuds i llavors si aquesta inquietud la pot cobrir una altra empresa del, del grup, d'alguna manera, doncs que aquesta empresa et pugui ajudar a donar-te idees i això crear el que necessitis, no? o la teva recerca, o crear equipaments mèdics, o crear, en el cas de cadascú, el que sigui precís. No? L'assignatura ha tingut lloc a la sala d'actes del quadrant punt zero a l'edifici del Vapor Gran. L'acte l'ha presidit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, que ha destacat Orbital 40 com un exemple de la nova economia productiva per la qual Terrassa està apostant i per la qual ha demanat el compromís dels governs català i espanyol. Ballart ha definit el conveni com un acte de gran transcendència per la ciutat i per la comarca. També han intervingut els representants dels dos motors del parc, Eusebi Sima, Paleitat i Francesc Castals de la UPC. El president del centre tecnològic ha dit que el que sembla l'última etapa de la recessió econòmica s'ha d'aprofitar per la creació d'empreses en els sectors estratègics. Estals, per la seva banda, destaca del conveni el coneixement compartit que es crea entre les empreses. D'altra banda, l'acte ha servit per presentar la nova campanya del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, que porta per títol Compartir per guanyar. i el Leitat guanyarà importància en el futur econòmic de Catalunya. Així ho ha explicat avui el conseller Felip Puig. L'aposta del govern català passa per la innovació i en aquest camp el Centre Tecnològic Terrassenc és una referència que el 2020 Catalunya sigui una regió europea líder en innovació. Aquest és l'objectiu de la Generalitat i per aconseguir-ho el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha presentat el model d'innovació empresarial al Centre Tecnològic Leitat. Es tracta de dissenyar i implantar un sistema propi incorporant les petites i mitjanes empreses a la cultura de la innovació i augmentant la inversió pública i privada fins als 350 milions d'euros euros anuals, entre altres coses. El conseller ha reconegut que continuar rebaixant costos laborals davant la impossibilitat de devaluar la moneda no és una bona estratègia i que l'única manera d'augmentar la producció i la competitivitat és innovar. Puig diu també que el país només necessita dos o tres centres de referència. Per això, la xarxa TECNIO, que té 90 centres escrits i sis centres tecnològics avançats, un d'ells, l'Eitat, ha començat un procés d'agregació. I eh, Escami i l'Eitat ens obren el camí amb un procés en el qual espero que aviat s'hi sumi també CETEMSA. Eh, i per tant aquí hi ha una operació important amb aquesta visió estratègica de guanyar dimensió d'anar a processos d'agregació. Puig ha dit també que la crisi ha tocat fons a nivell macroeconòmic i també pel que fa als pressupostos de la Generalitat. Així, els 40 milions d'euros que el 2013 es van invertir en centres tecnològics es reeditaran en aquest exercici íntegres. El Leitat treballa actualment en tres projectes, un biosensor per detectar el càncer, una moto molt lleugera i un llevataques que funciona amb ultrasons. Qualsevol tractament convencional Canviem ara de tema, i és que Montserrat Capdevila ha renunciat a la seva acta de regidora a l'Ajuntament de Sabadell. I això ha provocat canvis al cartipàs. Avui, l'alcalde de la ciutat ballesana, Joan Carles Sánchez, ha presentat la nova estructura de l'organigrama municipal. La renúncia de Montserrat Capdevila a la seva acta de regidor a l'Ajuntament de Sabadell ha provocat una reordenació del cartipàs municipal i, per tant, de les competències dels diferents responsables. De les quatre àrees existents fins ara es passa a tres. L'àrea de serveis a les persones recau en la tinent d'alcalde Marta Ferrés. L'àrea d'urbanisme, habitatge i espai públic l'assumeix el tinent d'alcalde Josep Ayuso. I pel que fa a l'àrea de presidència, serveis centrals i economia, és responsabilitat de Ramon Burgués. A més, la marxa de Capdevila suposarà l'entrada al consistori sabadellenc d'Anna Carrasco com a regidora de Relacions Ciutadanes quan prengui possessió del càrrec al ple del mes de novembre. L'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, ha explicat que el nou cartipàs respon a les prioritats del govern municipal, centrades en donar resposta a la pobresa, l'atur i l'habitatge. La idea és fer una modificació, ha estat fer una modificació que que venia donada doncs, per aquelles competències que deixava la Montserrat i anar buscant les lògiques de funcionament dels diferents departaments i les diferents responsabilitats. Per tant, anar a implementar aquelles polítiques amb les que ja es feien en departaments com educació, o en economia, o en urbanisme, aquesta lògica que us he explicat abans. Uh, per tant, no era buscar un canvi dràstic de govern que crec que no s'escau. Entre les novetats de l'organització municipal, destaca que Ramon Burgués assumeix el servei de promoció econòmica. Josep Ayuso suma la responsabilitat de les llicències d'activitats i àmbit B30. Cristian Sánchez serà responsable del programa transversal Smart City. Quim Carné incorpora la responsabilitat del Centre de Normalització Lingüística i Cristina Moreno també s'encarregarà del Parc de Salut. La nova estructura també preveu modificacions en els regidors de districte. Més coses. El Comitè d'Empresa i la direcció del Consorci Sanitari de Terrassa han tancat un acord. El document regirà les condicions laborals i les mesures d'estalvi per aquest any i també pel 2014. El pacte ratifica el principi d'acord assolit fa unes setmanes entre les dues parts. El nou conveni afectarà el 100% del salari variable per al 2013, que queda vinculat a l'equilibri econòmic. El 2014, el compromís és que el salari variable estigui afectat al 70%. Pel que fa al salari fix, el 3,3% de la retribució anual queda vinculada a l'assoliment de l'equilibri econòmic. El comitè d'empresa ha destacat que en un context de retallades com l'actual, el conveni estableix la mínima pèrdua adquisitiva pels treballadors. I per la seva banda, el Banc de Sang de Terrassa ha posat en marxa la campanya de tardor. Fins al dia 31, els donants participaran en el sorteig d'un sopar per a dues persones, una iniciativa que compta amb el suport del Reial Automòbil Club de Catalunya. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central ha posat en marxa aquest octubre la campanya especial de tardor, que s'allargarà fins al dia 31. Els donants participaran en el sorteig d'un sopar per a dues persones a triar entre 70 restaurants de tot Espanya. La campanya està promoguda de forma conjunta pel mateix Banc de Sang i el Reial Automòbil Club de Catalunya i vol premiar l'altruisme de les donacions voluntàries. Els responsables del banc situat a les instal·lacions de mútua de Terrassa tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang, sobretot del grup RH negatiu. En l'actualitat hi ha una mitjana de 30 donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar als 45 doncs va haver de tenir els estocs plens perquè així no pateixes. No podem anar al límit perquè si ens, si ens entra, si anem, sempre anem al límit, un dia que tenim una, una davallada pel motiu que sigui, o, una grip a l'hivern, quan hi ha grip, doncs és clar, és un període que, molta, que ens baixen les donacions perquè hi ha molta gent afectada. I llavors temporalment baixen, doncs llavors ja patim perquè no, anem al límit. Per donar sang és necessari tenir bona salut, ser més gran de 18 anys i no superar els 65, i pesar més de 50 quilos. El banc de sang i teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre, amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. I l'Hospital de Terrassa ha celebrat una jornada de salut comunitària. Organitzada pel Consorci Sanitari, el tema central ha estat la salut mental, un acte que té com a principal objectiu sensibilitzar la població. Al llarg de totes les jornades s'han conegut experiències i també projectes de promoció i prevenció en atenció comunitària i en salut mental. La conferència de Cluenda ha anat a càrrec del subdirector general de Planificació Sanitària, Ricard Trasserres. Aquestes sessions van dirigides a professionals d'atenció primària i comunitària, salut mental i salut pública. El proper dijous, dia 10, es celebra el Dia Mundial de la Salut Mental. Avui obrim els esports en futbol. I és que el Terrassa rebrà aquest diumenge la Gramenet a l'Estadi Olímpic. Un partit que els agrencs s'afronten amb moltes baixes. Malgrat tot, l'objectiu principal és aconseguir la quarta victòria consecutiva. El Terrassa buscarà aquest diumenge continuar amb la bona ratxa de resultats de les darreres setmanes. Després de sumar tres victòries consecutives, els agarencs intentaran consolidar-se en la zona de play-off descents, aconseguint un nou triomf. El rival d'aquest cap de setmana, la Gramenet, ocupa la penúltima plaça i la seva visita a l'Olímpic sembla propícia perquè el Terrassa sumi una nova victòria. Malgrat tot, el conjunt de Miqui Carrillo presentarà moltes baixes per rebre l'equip de Santa Coloma. A les d'Ivan Álvarez i Marc Vilajosana s'han d'afegir els defenses Edil, que va sortir lesionat del camp del Sant Feliuenc, i Pere Sagarra, que ha de complir un partit de sanció per acumulació de targetes. Així doncs, el tècnic haurà de buscar solucions per afrontar amb garanties aquest partit. Tot sembla indicar que Mario o Sergi Pérez, que evolucionen bé de les seves lesions, podrien estar disponibles per ocupar una plaça a l'eix de la defensa. D'altra banda, Montero podria entrar a l'onze inicial en el lloc d'Edil, al lateral esquerre. El partit, dirigit pel col·legiat Francisco Javier Pazo Mora, començarà diumenge a les 5 de la tarda. Canviem d'esport i els expliquem ara que aquest cap de setmana comença l'Hockey Lliga Femenina. L'Esfèric, però, no debutarà a la competició fins al proper cap de setmana, una temporada on el conjunt de Guillem Pérez espera poder estar entre els millors. Aquest cap de setmana arrenca l'Hockey Lliga Femenina, la màxima categoria estatal d'hoquei Patins. L'Esfèric buscarà aquesta temporada donar un salt de qualitat, millorant la vuitena posició assolida el curs passat, ...que ofereix una plantilla molt més competitiva... ...tot i la seva joventut. L'equip que dirigirà un any més Guillem Pérez... ...presenta quatre cares noves. La davantera Maria Leal, de 16 anys, el fitxatge més jove... ...i l'única incorporació procedent de l'hoquei lliga ...concretament del Club Patí Vilanova. Els altres tres fitxatges venen del Nacional Catalana. La portera de 18 anys, Judit Morera, del Mataró. La defensa de 18 anys, Alba Romaguera, del Scum Massanet i la seva companya Cèlia Roura, davantera de 18 anys. Joventut, però màxima il·lusió per fer un bon paper i estar entre els millors. L'any passat vam fer un molt bon any, vam tenir alguna pujada baixada, aquest any vam ser molt més regulars, aprofitar les nostres opcions, que en tindrem més, i hem generat més il·lusió, molta més ambició amb les jugadores, i a veure si pot ser i, i acabem molt millor. No conformar-nos en res, ser molt ambiciosos, i sobretot anar treballant poquet a poquet, sense pressa, però aprofitant les opcions que tenim, l'any passat vam fer una molt bona campanya i sense cap mena dubte intentar millorar, millorar aquesta. L'esfèric, però, no debutarà en Lliga fins al 19 d'octubre, quan visitarà el Sant Cugat. L'entrenador de les Agarenques està aquests dies amb la selecció sub-20 a Colòmbia. I parlem ara de Humboldt, i és que el Humboldt Terrassa debutarà aquest dissabte a Can Jofresa en Lliga. Ho farà davant el GIEC Girona. Enguany, l'objectiu dels agrencs serà aconseguir l'ascens a la Lliga Catalana. L'Humboldt Terrassa buscarà un cop més l'ascens a la Lliga Catalana. L'equip que prepara Xavi Font s'ha conscienciat per donar el salt de categoria després de quedar-se a les portes la temporada passada. Aquest dissabte farà el seu debut a Can Jofresa contra el GIEC de Girona a dos quarts de vuit de la tarda. A partir de dos quarts de sis, però, hi haurà la presentació de tots els equips del club. La primera plantilla de l'Handbol Terrassa manté el bloc de l'any passat. S'han produït cinc baixes: Fran Martínez, Enric Garcia, David i Adrián Forte i Sergi Botines, que seran substituïts per gent de la casa. Pugen del juvenil el pivot Marc Raith i el porter Dani Martínez torna Carlos López, un pivot que ja havia jugat en les categories inferiors del club, així com Andreu Vargas, un extrem que té passat a Garenc, però que la temporada passada va jugar en el Sant Quirze. La Federació Catalana d'Embol ha canviat el format de la competició, eliminant la segona fase. Hi ha un grup únic de 16 equips a la primera catalana, amb una fase regular de 30 jornades que acabarà el maig. Els tres primers pujaran a la Lliga Catalana, mentre que els quatre últims baixaran de categoria. I avui acabarem els esports amb Baterpolo. El Club Natació Terrassa disputarà demà les semifinals de la Copa Catalunya Masculina. Els agrencs s'enfrontaran a l'Atlètic Barceloneta, el gran favorit per aconseguir aquest i d'altres títols. El partit es disputarà a dos quarts de dotze del migdia a la piscina del Natació Mataró, seu de la fase final de la competició. El conjunt de Dani Nart arriba a la cita després de superar el Mediterrani, mentre que els mariners van superar el Natació Catalunya. El tècnic Agarenc afrontarà el partit amb la baixa de David González lesionat. Per la seva banda, el Barceloneta presenta la principal novetat de la banqueta. I és que després de 12 temporades, com a entrenador, Santi Fernández és el nou director esportiu de l'entitat. El seu segon, Jesús Martín, ha agafat el relleu al capdavant del primer equip. Aquest dijous s'ha aixecat el taló al Terrassa Noves Tendències. El festival ha començat amb espectacles a diferents punts de la ciutat. Tot un conjunt de propostes innovadores que s'allargaran fins al proper dilluns. Les màquines i els robots ocupen la ciutat en l'estrena del Festival Terrassa Noves Tendències sobre les millors propostes escèniques del moment. L'onzena edició del festival ha arrencat aquest dijous amb diverses propostes. L'espectacle inaugural el robot de la reconeguda coreògrafa andalusa Blanca Lee s'ha estrenat al teatre principal. Es tracta d'una fantasia futurista on vuit ballarins comparteixen escenari amb vuit robots creats especialment per un col·lectiu japonès de dansa. Una mica abans de la sala cúpula s'ha estrenat a Catalunya el Dinero, a càrrec de la companyia Los Torreznos. Aquest duet, format per Jaime Ballaure i Rafael Lamata, proposen una performance conceptual on el cos i la paraula prenen el protagonisme. Mentrestant, al hall del teatre hi ha la instal·lació interactiva Epidèrmia del membre fundador de la Fura dels Baus, Marcelí Antúnez. Una plataforma on l'usuari pot manipular una superfície semblant a una membrana i el públic veu els resultats d'aquesta manipulació en una pantalla. Paral·lelament a la Casa Bauman s'ha obert l'exposició audiovisual Retrats, una proposta que fa el seguiment de cinc ballarins de diferents estils en el seu procés artístic. La mostra compta amb una visita guiada a càrrec d'alguns dels seus components. Les il·lustracions de Marta Boira amb les fotografies de Joan Galo i la música de Georgina Sin signen aquest innovador i sorprenent documental. Els espectacles gratuïts s'han estrenat aquest dijous a la plaça Vell amb el muntatge Carícies de Ferro, una de les coproduccions que estrena el Centre d'Arts Escèniques amb la companyia Mocap Dance. Aquí una important estructura de ferro s'eleva com a element central perquè tres personatges puguin interactuar i aprofundir en la relació entre la tecnologia i la sensibilitat per aquest divendres hi ha previstes estrenes com Escarlata Circus a la plaça del Progrés, el venedor d'històries del polifacètic Ireneu Trans a la Torre del Palau, Homes i Màquines al Museu de la Ciència i la Tècnica o Hasta Donde de Sharon Freeman a la plaça Vella. El TNT s'ha consolidat com un dels aparadors més importants de les arts escèniques del país, amb les propostes més innovadores que destaquen entre els 30 espectacles i les 88 activitats programades en 4 dies. Doncs no deixem encara al Terrassa noves tendències. I és que el festival ha canviat la ubicació d'alguns espectacles a l'aire lliure. El mal temps i el risc de pluja han obligat a prendre aquesta mesura. Així, les obres programades demà a la plaça Vella es faran finalment a la plaça del Vapor Ventalló. Així doncs, les cinc representacions previstes es donen a terme a partir de les 6 de la tarda en aquesta nova ubicació. La plaça del Vapor Ventalló, recordem, un espai cobert i on es podran desenvolupar amb normalitat. La resta de programació continuarà amb l'horari i també amb els espais previstos en el programa del festival. Canviem ara de tema, i és que després de la ruta de tapa en tapa, arriba l'Embarcat. Fins al 20 d'octubre, més de 40 establiments de la ciutat oferiran plats al voltant d'un ingredient. Aquest any serà el calamar. Tot plegat, tapa i beguda, sortirà per dos euros i mig. Després de servir 4.500 racions, la ruta de tapes en barca la segona edició amb 42 establiments participants. Aquest concurs, a diferència del de tapa en tapa, és monotemàtic i es centra en un ingredient. Si l'any passat la protagonista va ser la patata brava, aquest cop l'eix de les tapes serà el calamar. Del 4 al 20 d'octubre, els bars que hi participin oferiran una tapa i una beguda a un preu únic de 2 euros i mig. El consumidor haurà de valorar el nivell de l'etapa de l'1 al 5. Per fer la ruta de l'embarca, s'ha editat una guia amb un plànol de tots els establiments. Es podran tastar el calamar fet de moltes maneres, amb ceba i cigre menut, arrebossat amb tempura, a l'andalusa, fet com una croqueta o també com si fos una hamburguesa. En la presentació de l'embarca, a la Casa Alegre, el regidor de presidència, Juan Antonio Gallardo, i el president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa, Lluís Rístol, han valorat la creixent presència de la tapa Terrassa. Jo ja us he dit que en els darrers anys, a Terrassa, en certes èpoques, èpoques que coincideixen bàsicament amb alguna de les vostres iniciatives, trobes aquell ambient, aquell caliu, que de vegades trobes a ciutats d'aquelles que són conegudes com ciutats de ciutats d'ambient. I tot això jo penso que ho esteu aconseguint vosaltres. Jo també crec que el factor crisi també ha fet que bueno, doncs pues, anar a sopar a unes tapes pues, sigui més econòmic que sentar-te a una taula. No? Uh, s'ha ajuntat tot i també s'ha ajuntat el tema de les terrasses. Vull dir, el tema de no fumar i muntar les terrasses, o sigui, l'ambient de la ciutat ha canviat completament. D'altra banda, Carles Trujillo, guanyador del d'etap en tapa del 2013, representarà Terrassa el primer campionat d'etapes de Catalunya que se celebrarà a Sitges la primera setmana de novembre, amb el seu panellet de botifarra tarragada. A vegades penso que potser que no sigui la meva guerra aquesta d'estar de en aquest lloc, però bueno... La qüestió és de fer una miqueta d'empenta de a Terrassa i que i a la gastronomia de Terrassa també. El guanyador de l'any passat de l'embarcat va ser el restaurant Granada de la Cogullada. I de la gastronomia a la literatura. Aquest dijous s'ha arrencat una nova edició del Club del Llibre, un cicle de trobades a les biblioteques de la Diputació amb diferents escriptors. La primera sessió ha anat a càrrec d'Albert Espinosa, el prolífic escriptor i guionista de la sèrie de televisió Polseres Vermelles. Espinosa també és actor, director i guionista de cinema i televisió. Tant Polseres Vermelles com Planta Quarta són pel·lícules basades en la seva pròpia vida i en la seva lluita contra el càncer. La seva última novel·la és "Brúxoles que busquen somriures perduts, un dels llibres més venuts en l'últim Sant Jordi. Al Club del Llibre d'aquesta temporada també hi participaran autors com Sílvia Alcántara, el periodista Víctor Amela o Sebastià Alzamora, entre d'altres. Som ja a punt d'acabar i avui ho fem amb les fotografies del terrasenc Pec Busquet. El fotògraf mostra el seu treball a l'exposició Silencis, una mostra que es pot veure a l'Escola Municipal d'Art. Amb les seves imatges arribem al final. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal amb l'última hora sobre les pluges d'aquest divendres a la nostra ciutat. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.